Good morning, ladies and gentlemen. After one very intensive and extremely interesting day of presentation and discussions on transparency and another items that we can speak during all the morning, it is utmost pleasure being able to conclude this act and this seminary. Let me begin by thanking our expert speakers and panel members, José Antonio Noguera, Mr. José Antonio Noguera, y Mr. Joaquín Campuzano. Thank you very much. Mr. José Fernández Albertos, thank you very much. Mrs. Lota Borklund, thank you very much, Mrs. Mr. Andreas Boxberg, thank you very much. Mrs. Med Mermel, thank you very much. All the things, all the speakers that you show us reflects different points of transparency, and for me personally, it was really so interesting to appreciate the different kinds that you can assimilate the transparency. Thank you very much. And also, I would like to thank the moderators, Mrs. Nuria Guevara, thank you very much, and also to Mr. Claudi Cervelló, that guide and moderate, of course, all the points and the discussions that all of us make here. All of them achieve with their effort and contribution, that have made the seminary successful. La Secretaria d'Hisenda i l'Agència Tributària de Catalunya are very grateful. I continue in English. a little more. Then I explain Catalan, but now a little in English. I only say the Secretary of the Treasury and the Agència Tributària of Catalonia, of course. We are very grateful for this. In particular, we are very glad to have among us three international experts that have spoken about their experience and knowledge of Swedish or Norwegian fiscal systems. For us, it's very interesting. And particularly, there are a particular view that we are very interesting in these moments, at this moment, special moments. Of course, we are so glad of the Spanish or Catalan speakers that stay here with us. I think, for me, personally, the objectives for this conference have been clearly met. Thank you very much. I hope this conference or seminary expand and intensify the relationships with the Norwegian, Swedish, of course, authorities. I think that it could be so important for us at this moment to have more cooperation in a lot of things that you explain about different items. I think that it's a good beginning. We are so grateful to all those who have been involved in the organization of this event. Perhaps I would say it in the beginning, but doesn't matter. I said that at the end. I would like to thank especially the Public Administration School of Catalonia, la Escuela d'Administració Pública de Catalunya, for hosting this event in Barcelona, and of course their excellent organization, especially Eulalia Pla, that she attends, of course, this organization and all the people who stay. Of course, it's impossible to summarize this day of conference in a few minutes, of course. However, I would like to mention some headlines which I took away from today. Let me provide you with some closing remarks, but now in Catalan, because I am not possible to speak more in English. Thank you very much. Bé. Ara ja em sento més tranquil·la perquè parlo amb el meu idioma. I think that
it will be better for you that I speak in Catalan. Yes, of course. Primer de tot, volia comentar, seré relativament breu, en quant que jo m'havia preparat una miqueta aquesta exposició, parlant i centrant-me en el que és la transparència, quins són els objectius, o millor dit, què és el que ha fet l'Agència Tributària Catalana respecte a la transparència, i després unes conclusions que a nivell personal jo he anat agafant al llarg d'aquesta jornada d'avui, que per mi, com us deia abans, ha sigut realment interessant. Tot això ho he fet després de les xerrades, punts de vistes, que m'han aportat especialment el senyor Quim Martí, que és el senyor Quim Martí, adjunt a direcció. Gràcies, Quim. I la informació que em va facilitar el Claudi en quant a la transparència i el que portem a terme dins de l'Agència Tributària en quant a transparència. Realment, les seves aportacions, i la teva particularment, Quim, ha sigut molt valuosa per intentar entendre i per intentar centrar el que és la transparència en l'àmbit tributari. És indudable que la transparència és un tema que preocupa totes les administracions públiques, però l'administració tributària crec que és un tema que preocupa realment com es gestionen tots els recursos. Aquí hi ha una cosa que no s'ha tractat, però crec que tots som conscients, de que realment un dels reptes importants que té actualment l'administració tributària és de donar tota la informació que tenim que donar als nostres administrats d'una manera clara i senzilla. Potser és un tema que evidentment que el tenim tots al cap, però potser és un tema que crec que em dona molta importància. Vull dir, la transparència es tracta de donar dades, es tracta d'explicar als administrats, als contribuents, en el nostre cas, aquests gestors públics que som nosaltres, d'una manera essencialment senzilla, com s'han gestionat tots els recursos que s'han obtingut. I la senzillesa, que a vegades és difícil, en l'àmbit tributari, els que ens hi dediquem, ho sabem perfectament, crec que és també un dels punts claus que hauríem de tenir en compte en quant a la transmissió que fem de dades als nostres administrats o a tots nosaltres quan som contribuents i que realment fos entenedor, perquè realment es tracta de que l'administrat conegui en què es gasta el diner públic, l'administració tributària, que recapta i en què es gasta. Tot això aconseguirem moltes més coses de les que hem anat analitzant durant aquest dia. S'ha de ser transparent, evidentment, amb una administració del segle XXI i donar publicitat amb la rendició de compte a fi de crear aquesta agència tributària moderna que tots volem crear, no només l'Agència Tributària Catalana, sinó l'Agència Tributària Noruega i l'Agència Tributària de Suècia, que realment és la que volen donar. I una altra cosa important, no?, de que hem de traslladar a tots els contribuents la conscienciació del per què estem pagant els tributs. La conscienciació és realment fonamental de que tots nosaltres sapiguem per què estem pagant i per què estem contribuint. I el que és fonamental, i és un dels altres temes que s'ha tractat també al llarg del dia d'avui o aquest matí, és la necessitat de col·laboració social. Col·laboració social no només en l'àmbit dels contribuents exclusivament, sinó en l'àmbit de les universitats, com plantejaven al final de la ponència la nostra companya, plantejar col·laboració social amb els assessors fiscals, amb els administrats, amb tots. En aquesta línia, les noves normes que s'han aprovat en l'àmbit de la legislatura catalana fins avui, el Codi Tributari de Catalunya, doncs, ha creat, com sabeu tots vosaltres, el Consell Tributari, en quant que és un òrgan on col·laboraran els assessors i també, en el cas de lo que estava vostè parlant, en quant a la col·laboració de la universitat, també s'està engegant i també s'ha quedat inclòs dins de la normativa catalana que s'ha aprovat el mes d'agost d'aquest any, la creació d'un nou institut on realment es parli de la investigació en l'àmbit tributari, des de la perspectiva de dret, econòmica i des de totes les perspectives. Vull dir que ja anem encaminats a aquesta administració tributària catalana a aquests diferents aspectes. Jo crec que la transparència, almenys al meu entendre i per el que he deduït per totes les paraules que hem estat parlant avui, es tracta de que expliquem, es publiquem o es publiqui per part de l'agència el que es fa, com es fa, per què es fa i quins resultats. Aquí, per mi, resumiria, com hem parlat, Quim, resumiria perfectament el que és la transparència en l'àmbit de l'administració tributària. La informació proactiva no cal donar molta informació, sinó que aquesta informació ha de permetre als ciutadans, al meu entendre,
controlar tota la gestió tributària, exigir la rendició de comptes, crec que és fonamental tenir-ho en compte, i denunciar, que això seria molt important també, tots els casos de corrupció que es puguin succeir. Centrant-nos en l'activitat de les administracions tributàries, jo crec que hem de debatre i sotmetre a revisió tots els diferents indicadors. I aquí apuntaria el que heu apuntat vosaltres a la primera intervenció i el vostre treball, que he tingut la cura de llegir-lo, perquè se'm va facilitar abans, i realment els vostres indicadors i les vostres variables que plantegeu al final realment són molt interessants de que es tinguin que portar a la pràctica. Realment és la primera qüestió que jo posaria de manifest. La investigació que han fet els nostres companys en quant que tots els indicadors que se'ns planteja al final de l'estudi, les variables de l'índex de transparència fiscal, doncs jo crec que l'Agència Tributària Catalana doncs podrien ser un exemple per posar en pràctica aquests indicadors i a veure com podria resultar aquests estudis, inclús per les altres administracions que ens han convidat avui. Crec que és molt important. Aquest seria una primera qüestió. Un altre tema que us volia comentar, i jo crec que és important que en parlem, és totes les activitats que ha portat a terme fins ara l'Agència Tributària Catalana. Junt amb els meus companys m'han resumit, i us ho resumiré en dos minuts, totes les activitats que fins ara l'Agència Tributària Catalana volem destacar, que realment hi ha una aposta ferma per aconseguir aquesta transparència. I consisteix, per mi és fonamental, i crec que amb això les persones que han treballat ho tenien molt clar, amb el Pla de Prevenció i Reducció del Frau Fiscal i de Foment de les Bones Pràctiques 2015-2018 publicat a l'Agència Tributària Catalana. Aquest pla està publicat, conté 86 mesures que s'adscriuen dins d'un context concret, amb una planificació que podria ser doncs, aconseguir de l'any 2015 al 2018, però amb una operativa amb el que es realitza de tasca cada any. Aquest pla, o cada mesura, si teniu algun moment curiositat per veure'l, doncs cada mesura incideix en un àmbit de planificació determinat, persegueix una finalitat concreta, indica els indicadors de seguiment i un termini. Per exemple, títol, mesures de prevenció del frau, 3A3, mesures per als serveis als contribuents amb finalitats de prevenció del frau, reordenació de les webs tributàries, és la primera que m'ha sortit, títol, redactat, es tracta de reduir el nombre de webs de l'administració tributària, etc. Finalitat, facilitar la consulta d'informació tributària pels ciutadans, reduir els costos de manteniment de les webs, indicadors, nombre de webs, resultat del procés, s'ha aconseguit, 2015-2016, s'ha aconseguit. Vull dir que realment és les 86 mesures a les que feia referència. Per altra banda, aquesta transparència també s'ha manifestat al llarg d'aquests últims anys amb les rodes de premsa per explicar i donar a conèixer l'execució d'aquest pla de prevenció i reducció del frau fiscal. I per altra banda, també l'Agència Tributària Catalana ha anat al Parlament a explicar quins són aquests resultats. Fixeu-vos que estem en un context, en els últims anys, diria jo, de divulgació per part de la Secretaria d'Hisenda i per part de l'Agència Tributària de Catalunya, en què es tracta de donar a conèixer pels canals usuals la informació, actuar amb la millor transparència i difusió de tots els resultats que s'hagin aconseguit durant aquesta gestió dels recursos públics. Què es tracta l'objectiu? Facilitar les dades relatives al frau tributari descobert. I aquí hi ha una nota que voldria apuntar que també han canviat en quant a quins són els indicadors. És a dir, que s'ha donat preeminència actualment al frau tributari descobert. El frau tributari descobert és el que es dona preeminència en quant a indicador d'aquestes dades que facilitem en quant a la gestió o en quant a la rendició de comptes públics. Bé, indicar moltes altres coses que voldria resumir, però ja per anar acabant, que se'ns està fent un matí potser una mica llarg, tenim molt clar des de la Secretaria i des de l'Agència Tributària Catalana
que evidentment crec que som una administració valenta, crec que som una administració forta i crec que tenim molt inculcada aquesta transparència, aquesta rendició de comptes que ens convé donar i és necessària donar a tots els administrats. Volem que els administrats, volem que els contribuents, que els obligats tributaris tinguin realment totes les dades per poder avaluar els serveis públics. És evident que falta molt per fer, però estem en el camí. Això en quant al segon objectiu. I com a tercera línia de tot el que hem aportat o de tot el que s'ha aportat avui, jo destacaria de cada intervenció destacaria diferents aspectes. La primera intervenció que heu fet l'he comentat abans. A banda d'estudiar des del punt de vista teòric la transparència, aportar una bibliografia molt completa sobre aquest tema, crec que el resultat d'aquests indicadors i aquestes variables és fonamental per començar. I en certa manera ho heu dit, no? que es tractava de continuar una tasca. Inclús apuntàveu aviam si es continuava donant un projecte d'investigació per part de l'escola. Vull dir que en principi és realment interessant en quant a aquest tema. El que ens han aportat els nostres col·legues de Noruega i Suècia, a mi realment particularment, no faig per ordre, particularment m'ha interessat molt totes les intervencions i especialment la visió antropològica de Mrs. Lotta, em costa ara dir el seu nom sense mirar-ho, el seu cognom, de Mrs. Lotta, quan la visió antropològica que ens ha fet de la transparència i de l'administració tributària. A mi particularment m'ha revifat o m'ha posat en dubte diferents aspectes que no els havia analitzat mai des d'aquesta perspectiva, evidentment perquè no sóc antropòloga, però que realment m'obren la ment a altres estudis. També en quant a la intervenció que ha fet Mrs. Met Mirmel, en quant a mi m'ha impactat, que ja ho ha comentat el senyor Eduard Vila quan ha començat aquest matí la intervenció, l'aproximació que hi havia amb la universitat i amb l'agència tributària. Penso que és fonamental, vull dir, penso que la universitat no pot quedar fora de la realitat. La universitat és una realitat, la universitat és un òrgan imparcial, o les persones que estan a la universitat són un òrgan imparcial. I és necessari introduir aquest diferent plantejament, si em permeteu, qui em coneixeu ja sabeu que vinc de la universitat i per tant proposo aquest tema d'introduir l'element universitari dins de l'anàlisi de diferents aspectes. Per mi és fonamental. I realment, el que ha dit vostè, Mr. Andreas Boxberg, en quant representant de l'Agència Tributària de Suècia, realment puc ser el tractament ètic. A mi m'ha plantejat en que podríem fer un altre seminari, perquè vostè diu, bueno, ens tenim que plantejar l'ètica. L'ètica, per mi l'ètica és plantejar dos dies o un dia des de les diferents perspectives. És un concepte jurídic, polític, de tota mena, tan ampli que realment es necessita a nivell de col·laboració de diferents perspectives, visions que ens puguin donar aquesta percepció de lo que és l'ètica. No només des de la perspectiva tributària, sinó des del principi. I també voldria fer el senyor José Fernández Albertos, que realment m'ha cridat l'atenció una cosa que jo sempre dic als meus alumnes, que les persones, però jo no tinc totes les dades, per tant estic molt contenta perquè realment que la progressivitat o que el sistema progressiu normalment a les persones que tenien més riqueses els hi molestava més i que realment a les persones amb menys riquesa, d'acord als estudis que han fet vostès, evidentment, molt més, doncs que realment els hi era més fàcil dir aquesta progressivitat. Però el que m'ha cridat l'atenció, que potser no és un tema que ha quedat molt tractat, però que seria important o seria interessant parlar-ne, de la proporcionalitat.
Clar, jo particularment crec que la progressivitat ha d'existir tots els sistemes tributaris, perquè la progressivitat per mi és un element de justícia, marca l'element de justícia del sistema tributari. Llavors, plantejar-me, jo, Montse, plantejar-me la proporcionalitat o els diferents tributs bàsics a base de proporcionalitat, se m'escapa, a mi se m'escapa. Però vull dir que és un plantejament o un estudi interessant que ha fet. Bé, jo em sembla que bueno, totes les aportacions que s'han fet a lo llarg de les dues intervencions moderades pels meus companys realment han aportat i han plantejat també diferents dubtes. I ja sense més preàmbuls, vull dir, volia dir més coses, però ja porto un quart d'hora, em sembla, i moltes gràcies. Agrair un altre cop, vull dir, agrair també que m'hagin donat l'oportunitat de cloure aquest acte, perquè realment crec que és interessant pues, veure que realment Agència i Secretaria i la Direcció General de Bon Testic i jo estem treballant junts, i res més. Moltes gràcies a tots.